Hola, Club del Vi, us presento un dels vins d'aquest mes de febrer. En aquest cas, aquest mes de febrer tenim dos vins negres, val? I aquest és el Petit Baldomà. És un vi de la denominació d'origen Costers del Segre, del celler La Vall de Baldomà, i està situat en el mateix poble de Baldomà. Això és un poble de la comarca de Noguera, a la província de Lleida, i és en una zona on hi ha una vall molt suau que està rodejada de la Serra del Montsec. Per tant, estem parlant d'una zona de clima continental, amb grans contrastos tèrmics, tant d'estiu a hivern molt freds i secs, i estius secs i molt calorosos, i dia i nit també trobem un contrast tèrmic bastant gran. Per tant, un clima on s'adapten bé varietats internacionals. En aquest cas, és un vi jove amb la varietat Merlot i Cabernet Sauvignon. És un vi negre jove, és un 2022, amb 2 mesos de criança en barrica de roure. Tot i ser varietat de Bordeus, que trobem que tenen un perfil de vegades un punt vegetal i sec, és una zona que el vi madura molt bé. Per tant, és un raïm madur, és jove i per tant és fresc i àgil en boca, i té un fons on trobem aquestes notes lleugerament especiades, aquestes notes una mica vegetals, però amb bona maduresa del raïm. Perfecte per fer arrossos de muntanya, embotits, formatges, plats de pasta, vi de copeo. És un vi negre jove que recomanem molt perquè aquest celler ens encanta i ho compartim amb vosaltres, així que ja ens dieu què tal. Salut!